Mireu, aquesta ja té una forma diferent. Com veieu, està afilada pels dos costats, té punxa... Això tampoc serveix per caçar. Aquí teniu, atenció, la primera navalla multiusos de la prehistòria. Sabeu què és una navalla multiusos? Sí, una navalla que vas traient coses i que fa moltes coses, sí? Aquí la teniu. Mireu, amb això puc tallar. Puc raspar. Puc... que en el neolític tenim tres novetats del neolític. Què tenim del neolític? 1. Novetat, la pedra polida per fer destrals o aixades per llaurar. 2. Tenim del neolític el molí per moldre blat i ens inventem el pa. 3. Tercer invent del neolític. Què és això? Agafa-ho. Què? Sí, és un pot de ceràmica. Aquesta noia neolítica se n'adona compte que a la natura hi ha fang, que quan es mulla permet fer formes, i que quan s'asseca és dur, i que si fins i tot després fem una altra cosa encara el fem més dur. Quan està sec el pot, què hem de fer perquè sigui encara més dur? Posar-ho al foc, en un forn. Això és la ceràmica.